Des de ben petit, Àngel Poyatos aspirava a arribar a dalt de tot en el món del motociclisme. Aquí el teniu amb 9 anys, el 2006. El seu objectiu ja era ben ambiciós. Arribar a ser campió del món. Ara ja té 18 anys, ha estat 2 vegades campió d'Europa Júnior i enguany, després de tenir mala sort amb 2 equips, l'acaba de fitxar l'italià GRT. Pinta molt bé, una moto guanyadora, una gent guanyadora i extraordinari i jo penso que anirà bé i a veure si me fico ja dins el joc que me correspon. Crec que em correspon estar lluitant pels 5 primers, top 5, pòdium i inclús qualque victòria. Tot això en el Campionat d'Espanya de velocitat, per on han passat algunes de les estrelles del Mundial de Motociclisme. Lorenzo, Pedrosa, Stoner, Márquez. L'equip GRT està vinculat al Team Spar, on corren pilots com Nicky Hayden i Nico Terol. Poyatos confia que qualque dia comptin amb ell per anar al Mundial.